Bon vespre. Els residents de les Balears gaudiran d'un descompte del 75% als vols entre illes. Ho acaba de confirmar fa només uns minuts Mariano Rajoy. Para los servicios regulares de transporte aéreo de pasajero en los viajes interinsulares, la bonificación alcanzará el 75%. El president del govern central ha tancat el Congrés del Partit Popular de Mallorca en què Jeroni Salom està reelegit com a president insular. Salom ha rebut el 98% dels vots d'una participació que ha estat d'un 16%. I una fallida informàtica del sistema de British Airways deixa a terra milers de passatgers a tot el món. A les illes hi ha 8 vols afectats. 6 d'anada i tornada des d'Eivissa a Londres i 2 entre Palma i la capital britànica. L'aerolínia ho atribueix a problemes informàtics i ha cancel·lat tots els vols de sortida o arribada dels aeroports Lodin Dinangs de Heathrow i Gatwick, així com també del de Barajas. Un agent de la policia local de Santa Eulària ferit greu després de ser atropellat juntament amb una dona de 63 anys a l'encreuament dels carrers Sant Llorenç i Sant Joan. L'estat de la dona atropellada és menys greu. El misser Vicente Campaner denuncia la directora i el subdirector de seguretat del centre penitenciari de Palma per dificultar la seva feina a dos dels seus clients. En la denúncia a la qual ha tingut accés i altres notícies, Campaner assegura que la direcció del penal li està dificultant la seva comunicació amb Bartomeu Cursac i Bartomeu Esbert. El misser demana que s'obri una investigació judicial per esclarir els fets. Partit Socialista i Més lleven importància a l'informe d'intervenció que conclou que hi va haver fraccionaments indeguts en dos contractes menors adjudicats per la Conselleria de Transparència, Cultura i Esports, empreses de Jaume Garau. Francina Armengol diu que ja es van prendre les mesures pertinents, mentre que els econacionalistes asseguren que les errades ja s'estan esmenant.